Bona vesprada. Benvinguts i benvingudes al concert del Cor de la Societat Artística Musical d'Alginet ens ha preparat amb motiu de les festes nadalenques. Esperem que siga del seu gust. Demanem la presència del cor i del director Carles Escrivà. Molt bona nit a tots. El concert que s'han oferir és un xicotet recull de les diferents mirades que ha fet l'home al llarg de la història al naixement de Jesús. Es veu clarament la evolució de la música des del segle XVI, que cantem una Nadala, fins a l'actualitat. Però sobretot es nota, a banda de la música, en la mirada de les diferents cultures. Tenim una Nadala en alemà, una austríaca, una venezolana i moltes de Brasil. Cada cultura ho mira d'una manera. Tenim Nadales que gasten la poesia, Nadales que gasten, que fan com si fos una classe de catecisme i inclús humanitzant molt a la Verge Maria. Per exemple, n'hi ha una que és el portal de Belén, que diu: en el portal de Belén nació un clavel encantado, que por redimir al mundo se ha vuelto lirio morado. Explica en una frase tota la vida de Jesús, el naixement i la passió. N'hi ha una altra, per exemple, que és... Quina altra? El verbum caro, que diu: verbum caro factum est porque todos os sabéis. És una xicoteta poesia que utilitza el llatí i el castellà. Poquet a poquet hem d'explicar-los algunes cançons i esperem que els agradem. Amen.
diferència. Això era música espanyola dels segles XVI i XVII, bueno, la primera era del meu poble. I les altres dues eren música del XVI i del XVII espanyola. I ara anem a cantar una Nadal alemana, però la diferència. Come
La Nadala que anem a cantar ara recull tot el que havia explicat antes en una Nadala. La poesia, el catecisme i la proximitat de la Mare de Déu. La primera estrofa diu: el desembre congelat, confús es retira. Abril de flors coronat, tot el món admira. Quan en un jardí d'amor neix una divina flor d'una rosa bella, fecunda i poncella. El desembre congelat és el mal, confús es retira. Abril de flors coronat és el bé. En un jardí d'amor neix una divina flor, és Josep, Maria i naix Jesús, d'una rosa bella, fecunda i poncella, que és la Mare de Déu. La segona diu: el primer pare causà la nit tenebrosa, que tot el món ofuscà la vista penosa. Més en una mitja nit ve lo sol que n'és eixit d'una bella aurora que el cel enamora. El primer pare és Adán, el pecat original, Jesús és redimit i naix l'aurora nova, que és el bé. I la tercera és... No, la tercera. Quan l'aurora hagué parit el sol que ja eixia, la Mare de Déu, amb gran amor li va dir: veniu, vida mia, preneu-me, diví Senyor, aquest caldo de licor d'una mamelleta que per vos és ple. És el diví Jesús que se converteix en un xiquet i que sa mare li dona de mamar.
mite, entre cometes, divertit del Nadal. I és la història del Belén, en el portal, estan tots reunits i passa un dimoni sense cua per allí. I escolta soroll, se n'entra dins i els pastors entre tots li peguen una tocada.
ja cap a la música popular. Ja anem a cantar una cançó andalusa, completament diferent a pràcticament tot el que hem fet fins ara. N'hi ha una estrofa, ho sentim molt, però n'hi ha una estrofa al final que diu: en el portal de Belén gitanillos han entrado y al niño que está en la cuna los pañales le han robado. El text és aixina, no, de veritat, ho sentim molt, però la tradició és la tradició, fa molts anys que se canta aixina i és una cançó.
I ara, com que la coral vos ha fet un regal, que jo crec que és un bon regal de Nadal, vindre a un concert i posar el seu bé, ens aneu a fer un a vosaltres a nosaltres. I és que aneu a agafar el programa i està el text de la que anem a cantar ara. Farem una cosa, la cantarem nosaltres primer una vegada i la segona vegada la cantem amb vosaltres, que us la coneixeu tots, ¿vale?
passat una bona estona. Et desitgem bona nit, bon Nadal i bon any.